de la nostra història, que sempre està en provisionalitat, i si haguéssim viscut, diguem, un curs normal, o sigui, si la nostra història s'hagués desenvolupat en un curs normal i la nostra consciència d'identitat hagués estat clara, tu t'hauries abocat només als tipus de llibres com a pensador tipus francès? Potser sí, perquè mira, en realitat tots aquests altres llibres, i em sembla que ho he dit en el mateix pròleg de nosaltres valencians, els he escrit perquè eren uns llibres que m'hauria agradat llegir, que en un moment determinat m'hauria agradat llegir i que no els trobava enlloc, escrits enlloc. I ja que no els ha escrit ningú, els escriuré jo. Més bé o més malament, torna a dir al principi, era una conseqüència d'uns interrogants que formulaves davant de la realitat social més concreta, més immediata, la del teu poble, la de la teva gent. Hi ha gent que et critica perquè diuen que ets molt càustic, que ets un detractor, que ets sarcàstic. N'hi ha d'altres, doncs, això, que et tenen damunt d'un pedestal i que t'admiren moltíssim. Tu, em sembla que va ser el pròleg de Causar-se d'esperar, que deies que obrem perquè esperem. Sí. Aleshores, em sembla que hi ha en tu aquests dos vessants, o sigui, no t'agraden moltes coses de la teva gent i del teu poble, i el que fas, doncs, és criticar-ho amb molta causticitat i molt sarcasme, però al mateix temps tens una gran esperança amb el teu poble. És que jo crec que la crítica respon realment, sempre respon a això. La crítica en el sentit en què ara emprem la paraula crítica, és a dir, és un correctiu. Jo no sé si això és un defecte o és un... Estic començant pel principi, personalment, si això és un defecte o una virtut. Potser podríem emprar un terme de la química, com penso, que seria més neutre, és una propietat, és a dir, no podrien dir-se que l'àcid corrou si això és una virtut o és un defecte de l'àcid, és una propietat de l'àcid. Probablement una propietat meva, és a dir, un tret característic del meu temperament és potser aquesta causticitat, aquesta tendència al sarcasme, però que realment és aplicada, ja el dic sempre, amb un rigor i a les ordres d'una intencionalitat claríssima. És a dir, no és que no m'he dedicat mai a burlar-me, a fer sarcasme, a dir ni un sol mot càustic, perquè sí. Sinó perquè s'ho mereixien. No perquè s'ho mereixien i perquè en última instància això anava a netejar una situació, a contribuir a netejar, vaja, tampoc és qüestió d'exagerar la nota, a contribuir a corregir unes situacions absurdes, que jo considero absurdes almenys, i crec que sí, que han fet el seu efecte. El detergent, vaja. Tu no et consideres marxista, però malgrat tot em sembla que en unes darreres declaracions vas dir que admiraves molt Gramsci i que no eres marxista perquè havies fet tard. Mira, això ja ho he dit diverses vegades perquè, és clar, tinc un gran respecte pels qualificatius, és a dir, no m'ha agradat mai emprar les paraules així, diguem a la lleugera, sinó tot el contrari. Aleshores, quan algú s'autoqualifica de marxista o qualifica un altre de marxista, jo crec que realment la paraula ha de respondre a la situació. Aleshores, considerar-me marxista, jo mateix, evidentment, no. No perquè el marxisme és tot un sistema d'idees, tot un sistema molt coherent, que o bé s'accepta en conjunt o bé que resulta una cosa bastant estranya, que és el que passa habitualment. Hi ha aquestes barreges de 50% de marxisme i 50% d'una altra cosa que fan passar per l'etiqueta de marxisme, cosa amb la qual no hi estic d'acord i per la qual no hi passen. Però jo sí que en soc conscient. Jo el dic que vaig fer tard és perquè jo era massa gran i no he estat mai precoç en res, això d'entrada. Però menys precoç que en res en política. Vaig començar a preocupar-me realment de política bastant tard. Al principi tenies aquelles il·lusions dels versets. Hi havia les crisis habituals d'una llarga adolescència malpaïda perquè havia coincidit amb la guerra i totes aquelles coses. I hi havia la moda de l'existencialisme i tot allò, comprens? És clar, el pas a la política va ser una mica tardà en mi. I aleshores, és clar, quan comença a preocupar-me de política, ja havia absorbit de manera inconscient, de manera involuntària, tota una quantitat d'idees procedents del món premarxista, no marxista, exactament,
de vegades antimarxista, que ha calgut anar superant en alguns aspectes i que algunes encara queden dintre de mi. És dir, no puc canviar-les totes les vísceres. Hi ha una víscera encara liberal en el mal sentit de la paraula dins de mi, o per el bon sentit de la paraula. Però malgrat això admires el marxista italià Gramsci? No és que solament admiro el marxista italià Gramsci, que sí que l'admira i que l'admira molt i me l'he llegit molt, sinó que considera que una gran part de les idees mares del marxisme doncs són tan lògiques i tan naturals que les accepto i formen part de la meva concepció del món, el que no vol dir que jo sigui marxista en el sentit aquest que parlàvem del senyor d'etiqueta escolàstic, per dir-ho ràpidament. I tu no ets de cap partit polític perquè et sents escèptic en aquest moment davant de la realitat política o perquè no et convenç cap partit polític? Pot ser totes dues coses. Si calgués militar en un moment determinat, potser jo militaria, però pot ser també ara encara no cal, encara no em val la pena. És evident que ideològicament estic més a prop d'uns determinats partits que d'uns altres. O els partits tal com es plantegen actualment, i concretament al País Valencià, doncs no n'hi ha cap que em sigui totalment satisfactori. Per això has dit que en aquell moment al País Valencià l'Estatut i l'autonomia són dues trampes jurídiques capaces de ser manipulades per Felipe González Carrillo o el mateix diable? Bé, totes aquestes frases que s'escapen de tant en tant, sí, es poden acceptar al peu de la lletra, si vols, però tenen també el seu punt d'exageració agressiva, deliberada, de més a més. És evident que allà, al País Valencià, pot ser no solament al País Valencià, per allà al País Valencià concretament, la reclamació, la reivindicació de l'autonomia no ha estat prou clarificada, com pot ser al Principat, no? No ha estat prou clarificada, no ja pels partits, sinó també per uns precedents. Aquí heu tingut des d'una renaixença literària molt sòlida, passant després per un catalanisme polític burgès i ben entrenat, heu tingut la Mancomunitat, heu tingut la primera Generalitat, etc. Heu arribat al punt que heu arribat, però tot allò, això allà no ha existit. Aleshores, s'ha assumit l'autonomia, la reivindicació d'autonomia, per molta gent que no veig gens clar que sàpiga que realment vol. Si tu creus que en parlen per oportunisme? No, tampoc no és això, sinó que veuen l'autonomia només, com diria jo, com una mena de descentralisme, una mena de descentralització, quan realment el nostre problema, això pot ser el problema d'Andalusia, pot ser el problema d'Extremadura, pot ser el problema d'Aragó, el nostre problema no és un problema, no és exclusivament un problema de descentralització, i fins i tot diria jo que abans que el problema de descentralització hi ha un problema nacional a resoldre, i aleshores ho trobes que amb una quantitat immensa de gent d'aquella, polítics militants o no polítics militants, que surten al carrer a demanar l'autonomia al País Valencià, encara em fa la impressió que no tenen les idees clares sobre el particular. I per què al País Valencià hi ha més espanyolisme o sigui, es mira molt més de cara a Madrid que no pas al Principat entre els mateixos valencians? O sigui, per què hi ha tant aquesta reacció en contra de tots vosaltres? Mira, aquesta reacció, això devia explicar-ho, demanaria molt de temps i moltes precisions, i potser ni jo mateix podria donar una explicació completa de totes les coses, de com han anat les coses. Ara, sí el diré que tot això es justifica històricament. És a dir, la societat valenciana ha estat una societat molt maltractada per la història, per dir-ho d'alguna manera, de tal forma que no ha tingut una evolució que s'acosti mitjanament a l'evolució dels pobles europeus normals i naturalment el Principat també. Ha estat més feudal, ha estat més rural, més agrícola, fins fa 4 dies. La industrialització no ha produït aquell tipus de burgès que era de preveure. La burgesia en el seu moment històric no era, ni tenia talla, ni tenia capacitat, pot ser, per assumir el rol
que li corresponia, de tal manera que tot això ha anat